dimensions. Noves màquines canviaren l'ús del temps i de l'olor per dir-nos com havíem de viure. I ara puc apreciar el que feren per mi. Bona vesprà i benvinguts a este nou edifici que anem a inaugurar avui per a la joventut. Un edifici que els jóvens mai pogueren dir i per nosaltres que n'hi ha. Entonces, ho ficarem en el programa i bueno, pues vam veure l'ocasió de poder-ho realitzar, aquest edifici per a la joventut. Entonces, agarrar aquest fil conductor de la idea de la joventut que volien aconseguir en ells? Pues volien aconseguir un espai recreatiu, un espai lúdic, un espai social i un espai cultural. I sobre aquesta premissa començarem la idea de com tenia que ser l'edifici. Tenim una ludoteca en la que està pensat per a gent entre 1 i 6 anys. La seva ludoteca, que té uns 120 metres aproximadament, més tota la terrassa que té davant, per a que sí que ells tinguin contacte entre la ludoteca i l'aire lliure. Després, ja continuant un poquet més avant, tenim la zona de recreatiu. Després tenim l'espai jove. L'espai jove ja tenim un espai jove en el carrer Luis Esparza, però portant-lo així, nosaltres el que volíem o el que pretenim és aconseguir dues coses. Primera, un lloc més ampli, més luminós, més fàcil d'aparcar, de molta fàcil accessibilitat, i al mateix temps volíem aconseguir guanyar un edifici que està en el carrer Luis Esparza i que si Déu vol i podem arribar, si no en aquesta legislatura, la que ve, i si no l'equip que el tinga, el fer el retent de la policia local. Tots del poble sabut que la policia local estem ara un poc en precari, en una habitació allà a l'entrada de l'Ajuntament, i nosaltres anem a intentar habilitar aquest espai per a que la policia local pugui tindre un espai més privat. Continuant després, muntant l'edifici, si hi ha alguns ja ho heu pogut veure, consta de 5 sales. Les sales són pràcticament iguals, només que hi ha una sala un poc diversa, que és la número 5, en la que encara no està muntat, però està previst l'acabar de muntar una cuina, una pileta, una barra. I després el resto de les sales que estaran obertes de les 24 associacions que tenim així en el poble i les més que se puguen formar. Davant hi ha un poc en les sales, haureu vist ja com al fons el que és el saló d'actes. És un saló xicotet, és un saló per 110 o 120 persones, que també està dotat en cadires de pala per a poder fer cursos, està dotat de megafonia i se poden fer xarles, se poden fer cursos, se poden fer conferències. Jo, per no estendre'm més, sols me queda donar les gràcies al govern d'Espanya en la persona del seu delegat de govern, don Ricardo Peralta Ortega, per la sensibilitat que han tingut des del govern en un moment determinat en què els ajuntaments estàvem mal de diners i passant-ho mal, el facilitar-nos aquests diners que ens hagin pogut permetre fer aquestes coses. Querido alcalde y concejales de Benigani, alcaldes y alcaldesas, vecinos, señoras y señores, amigos todos. Como decía el señor alcalde, este proyecto es un proyecto que forma parte del plan que puso en marcha el Gobierno de España el pasado año 2009, cuando estábamos en los momentos más duros de la crisis internacional, pero que también nos afecta a nosotros y nos afecta gravemente. No prefiero no hacer comparaciones con otros municipios, pero sin lugar a dudas esto es un gran acierto. Y la prueba evidente es vuestra presencia. Es el acto de inauguración en el que he visto más presencia de vosotros, quienes en definitiva sois los destinatarios de este edificio. Y esa es, de verdad, la prueba más inequívoca de que se ha acertado plenamente con él. Porque este edificio está hecho con vuestro dinero y está hecho para vosotros. Y a partir de hoy es vuestro edificio. Cuando venía hacia acá, venía leyendo los antecedentes
edificios de usos múltiples. Bien, dicho así, cualquiera sabe que me vas a encontrar. No me podía esperar de verdad encontrarme lo que me he encontrado. Creo que es un magnífico acierto. Lo ha explicado con todo detalle el alcalde en su intervención. Quisiera terminar diciendo simplemente que esto es vuestro. Tomar conciencia de ello. Esto no es del gobierno de España, esto no es del alcalde, del equipo. No, esto es vuestro, de todos. Y por tanto, entenderme que os diga que lo cuidéis como vuestro que es. Por tanto, me quedo con la enorme satisfacción de saber que el dinero del gobierno de España, en definitiva de todos los españoles, ha sido invertido adecuadamente en beneficio de todos los ciudadanos de Benigànim. Estoy convencido que os lo merecíais y que esto va a contribuir a que tengáis una mejor calidad de vida. Muchas gracias. De ser d'altra manera, volem fer-li una caixeta típica de productes de Benigànim que també convida a tots els que heu vingut a la inauguració ara al vi d'honor, que molts dels productes que estan així els podreu degustar així fora. Així és que moltes gràcies per la vostra presència. Si recorde les mentides, oblidant malsons que en feien més por, no eren per